Bé, bon dia. Avui presentem aquesta exposició de més de 200 artistes que durant aquestes dues darreres setmanes ens han donat obres seves, pintures, escultures, i gairebé això ja no s'ha convertit en una donació per l'assemblea de docents, sinó que és pròpiament un acte de protesta per part dels artistes. És a dir, aquesta donació per ells s'ha convertit també en una reivindicació i això realment escarrufa, posa la pell de gallina. En aquest moment estem que tot el món de la cultura faríem un repàs. Dia 27 d'octubre hi haurà un concert de la Simfònica Auditorium. Dia 30 farem aquesta subhasta de les obres d'art. Després, dia 2 de novembre, en el Teatre Auditorium de Manacor hi haurà una recital de poesia d'Espriu, amb motiu de Sant Espriu, i per tant, diguem-ne que d'una manera gairebé espontània, sense nosaltres fer res, ens ha vengut regalat tot això. És evident que vivim moments molt difícils en què per part de la LOMCE i altres lleis s'intenta arraconar tot allò que són plàstica, música, totes les assignatures que tenen a veure més amb el món artístic, i que això el que farà és un empobriment més de la societat. Amb això, amb aquestes parets que tenim aquí darrere parlen per si mateixes. Ja ens diuen quina és la intenció de tots aquests artistes donant aquesta obra, i hi tenim noms que, tot i que he dit que són més de 200, més de la meitat d'elles són obres de renom. I que per tant la gent que dia 30 vengui en el Trull Teatre tindrà la possibilitat de poder comprar, de poder adquirir per una causa, creiem nosaltres, que molt justa, totes aquestes obres a molt bon preu. I hi tenim artistes com Albert Pinya, Bernat Roig, Català Roca, Jean-Marie del Moral, hi tenim Joan Miró, Miquel Barceló, que ja han sortit, hi tenim des d'autèntics genis de la pintura en persones més humils que han volgut també col·laborar amb aquesta subhasta. Avui voldríem dir que també és un dia molt especial per nosaltres, perquè Toni Catany va donar una fotografia seva que no ha pogut arribar, i ara just en aquests moments de la roda de premsa s'està fent l'enterrament de Lluïmajor. Tots els artistes tenen una generositat amb aquestes donacions increïble i un esperit de lluita molt gran. I això és precisament el que a nosaltres ens encoratja més, i ens encoratja no només com amb Toni Catany, altres artistes com puguin ser en Jaco Febrer, jovenetes com Nadula Oliver, que ha cedit una fotografia, Pedro Oliver, Tomeu Coll, Tomeu Estorric i molt d'altres. El propi propietari d'aquesta galeria, Ferran Cano, ha cedit una foto preciosa de Català Roca a Joan Miró amb un homenatge a Puig Antic. És a dir, podria estar aquí molt de temps parlant dels diferents autors. Tenim una pàgina web que és arteresistència.com, que cada dia l'hem d'anar millorant i l'hem d'anar modificant perquè es continua la quantitat d'obres que arriben. Vull dir, com he dit abans, això ja s'ha convertit per als artistes mateixos en un acte de protesta en si.